Dimarts passat, prop de mig centenar de persones van assistir a la xerrada de 1000 curiositats sobre les papallones, a càrrec de l'investigador de Biologia Evolutiva, Roger Vilà. I s'han de conservar. El professor va centrar la conferència a respondre als dubtes que al llarg del temps la gent li ha fet, com per exemple, quant temps viuen les papallones, per què s'hi dedica o quantes n'hi ha al món. En Roger va explicar que la seva vocació per les papallones li ve des de petit i ens va desvelar que les papallones tenen un paper més important del que ens pensem. A part de que m'agrada molt, són un gran model d'estudi per entendre la natura i la biologia, l'evolució, les espècies, i són molt importants en els ecosistemes, tant pol·linitzadors de plantes com aliment d'altres animals. L'investigador ens va fer un paral·lelisme dels aconteixements que li han anat passant amb la reacció en cadena que hi hauria si s'extingissin les papallones. Sí, almenys en la meva vida ha sigut tot un efecte mariposa darrere l'altre, però sí, en els ecosistemes també. Si desapareixessin les papallones de cop, doncs moltes plantes desapareixerien perquè no tindrien pol·linitzadors, molts animals que se'ls mengen desapareixerien, ocells, per exemple, insectívors, seria una reacció en cadena. Si us heu quedat amb ganes de més, podeu visitar la web de l'Institut de Biologia Evolutiva de Barcelona, on hi trobareu informació tant d'en Roger Vilà com del seu grup de recerca. Realment és produir un arbre filogenètic, que és una representació...